I ara arriba un dels meus moments preferits, la veritat, perquè dins de l'audiovisual potser moltes vegades privilegiem el visual per damunt d'allò auditiu. Què seria de les nostres produccions sense la banda sonora, sense foils, efectes de so, sense mescles, sense actors de doblatge? Què seria del món sense la música, el llenguatge més universal? Què passaria si tot fora silenci? Amb vosaltres el compositor Josué Vergara i la música, escritora i locutora Monty Peiró. Ja que anem a entregar els premis musicals, per a mi és important recordar que el sector de la música també ha estat molt afectat per la Dana. Hi ha músics que han perdut tots els seus instruments, locals d'assaig que han quedat completament arrasats, estudis de gravació que ho han perdut tot. Els músics normalment s'apuntem sempre que hi ha una causa que necessita que es recapten fons. Allí estem els músics organitzant concerts benèfics, no? I ara és el moment de que les institucions tornen i recolzen també als músics este suport que sempre donem a totes les causes, no? A veure si se'n recorden un poquet. I les nominacions a millor so són? Millor so. Iván Martínez Rufat i Dani Navarro per L'àvia i el foraster. José Manuel Sospedra, Iván Martínez Rufat y Maider Blázquez per La casa. A la de 3 para arriba, ¿va? Vale. 1, 2 y 3. José Manuel Sospedra y Martín Tourón per Bodegón con fantasmas. José Antonio Rodríguez les explicará en detalle cada una de las construcciones. El premi al millor so és per a José Manuel Sospedra, Iván Martínez Rufat, Maider Blázquez per La casa. Bona nit, com heu vist, som tres, és que han participat en el... Bueno, som moltíssim més, però la nominació era per a 3 persones. Sospi no ha pogut vindre, ve Dani en el seu lloc. Maider no ha pogut vindre, ha dit que moltíssimes gràcies i, bueno, Dani, te toca. Bueno, esto no estaba preparado, así que supongo que Sospi agradecerá a los productores, al director y a todos, a Iván por haber hecho tan buena pospo. Y, en fin, habla tú que tienes más conocimiento. Pero creo que lo ha dicho todo. No, que no. Bueno, jo en primer lloc volia, per a Godfather, crec que aquests premis són molt importants, són tots, però aquest jo crec que més, perquè no és autobombo, però van guanyar el primer premi a l'audiovisual, van guanyar el primer premi quan es van dir Berlanga, a millor so sempre, i aquests ens fan moltíssima il·lusió i subscribo tus palabras, Widar. Estem super orgullosos de poder haver guanyat el primer premi Lola Gauss a millor so. Estic molt nerviós, però bueno... Volia agrair a tot l'equip Nakamura per el seu suport i per haver-se implicat d'aquesta manera. Àlex, Paco Roca, Àlex, gràcies per confiar en nosaltres altra vegada. No hay 2 sin 3, ahí lo dejo. A Òscar Real, el meu ajudant de postproducció, sin ti aún estaría buscando tomas alternativas. A tot l'equip de so directe, perquè, com sempre, ha sigut impecable la manera en què ens van entregar a postproducció el so.
I a Maider, que no he pogut estar avui així, y a Josu, por haber puesto el broche final como lo habéis puesto, porque le habéis puesto el lacito al caramelito. A nivell personal, volia donar les gràcies a la meva parella Paloma, que sempre em fa tindre els peus a terra, al meu fill Martín, perquè cada dia, molt de dies és la raó per la qual em fa seguir, i especialment dedicar-ho a mon pare allà on estiga. Moltíssimes gràcies, bona nit. Millor música original. Arnau Bataller per 18. Isabel Latorre Sáez per Valenciana. Jorge Tortel i Jordi Sapena per L'àvia i el foraster. Buenas noches. Que no falte nunca la música en nuestras vidas, en nuestros corazones y en nuestras historias. Y el ganador o la ganadora a mejor música es para Isabel Latorre, por Valenciana. Hola, bona nit. No m'ho esperava en absolut, estava sentada just al fons de la sala. Gràcies a l'acadèmia, als acadèmics per votar i per organitzar l'esdeveniment d'una manera totalment autogestionada, pràcticament. O sigui, moltes gràcies. I també als meus companys nominats, perquè de veritat els admire molt i no pensava pujar avui així. Gràcies a l'equip, a Daxa, a Pegatum, per comptar amb mi en l'equip, a Jordi per fer del procés de composició d'esta pel·li un somni, de veritat. Jo fa 3 anys vaig deixar un lloc de treball feliç i segur en la docència per dedicar-me en exclusiva a la música, en particular a la composició per audiovisual. I no està sent fàcil, és un camí ple de dificultats i de precarietat. Aleshores, per a mi significa molt això perquè li dona llum a tota aquesta trajectòria. I res, simplement vull animar-vos a tots a veure la pel·li, a veure Valenciana. És una pel·li que retracta molt bé els anys 90 a aquesta ciutat, a aquesta comunitat tan nostra. I per desgràcia n'hi ha molts punts de connexió amb la situació sociopolítica actual. Aleshores, crec que és una meravella tindre el cinema per a espantar la nostra por i sentir-nos reconfortats. Moltes gràcies. Millor cançó original. Reality is not enough, de Jordi Núñez, Jordi Casanovas, Marta Marlo i Andrés Lin, Valenciana. Sueño intergaláctico, de los premios, Lo carga el diablo. Te lluvesc din Inima Mia, de Dejan Pejovic, Bodegón con fantasmas. I la millor cançó original és per a
Jordi Núñez, Jordi Casanovas i Mataró Andrés Lim, valenciana. Reality is not enough. Ay, qué plorera. Ya. Ay, me sent que entre la fallera major de València, que estava la setmana passada amb l'exaltació, i Taylor Swift ara mateixa. A veure, primer de tot, vull donar les gràcies en nom de Marta Marlo i Andrés Lim, el grup Black Panda, que són els productors i els verdaders responsables d'este temazo, que és Reality is not enough. De Reality is not enough, Jordi Casanovas i jo només vam posar la lletra i podria haver sigut qualsevol altra, però malauradament a dia d'avui és la que és. També vull agrair i dedicar el premi a tot l'equip de la pel·lícula i a tot l'elenc, perquè tant nominades com no nominades, premiats com no premiats, per a mi tots i totes elles són un premi i fer pel·lícules amb vosaltres és un premi i és el que em mou, és el que m'agrada contar històries i me porta a llocs superestrès, com estar replegant un premi a millor cançó, que m'encanta. I això no hauria sigut possible sense els meus pares i els meus iaios i tota la meva família, que són un exemple d'estima i de resiliència i que han posat tot el que estava en la seva mà sempre perquè la realitat fora més que suficient per a mi i estic molt satisfet i molt agraït. I per últim vull dedicar el premi a les companyes i companys d'Apunt Notícies i d'Apunt Mèdia. Vull dir-vos que treballar amb vosaltres colze a colze i contemplar i compartir la vostra vocació de servei en els temps que hem viscut ha sigut tan dur com inspirador. I vos dedico este premi per el treball que feu i perquè el continueu fent. I per últim volia dir que en un món en el que sembla que la mentira té cada vegada les potes més llargues, la nostra humanitat és el més important que tenim. Així que us convido que cultivem l'empatia i ens cuidem els uns als altres. Moltíssimes gràcies i llarga vida als Rolagaos.